La Fundació Esclerosi Múltiple és una entitat social no lucrativa que porta més de 25 anys treballant per la inserció de les persones amb esclerosi múltiple i altres diversitats funcionals. Tot això ho fem a través del Servei d'Intermediació Laboral de la Fundació. Potenciem el talent de les persones amb discapacitat a través de les beques formatives perquè accedeixis o continuïs especialitzant-te en la teva futura professió. Us ajudem a crear la vostra marca personal a través de programes d'apoderament i ocupabilitat. Us obrim les portes a empreses de diferents sectors: farmacèutiques, entitats financeres, bufets d'advocats, de noves tecnologies, enginyeries, de gran consum. Si igual que l'Anna, la Maria, l'Albert, tens una discapacitat o esclerosi múltiple i vols preparar-te per iniciar la teva trajectòria professional sota el principi d'igualtat d'oportunitats, et busquem a tu.